L'Espai de Vapor és un dels escenaris, sobretot, de concerts d'acústics, de concerts de cantautors, i ja és habitual en les darreres edicions de la Festa Major de Terrassa i també en cares molt conegudes. De fet, la persona que ens acompanya és una cara coneguda no només pel que els agrada la cançó d'autor, sinó també, sobretot, perquè és una cara coneguda de l'Espai Musical de Terrassa. Estem parlant de Litus. Litus, què tal, com estem? Molt bé, molt content de tornar a la meva ciutat. De fet, és un plaer, no?, sempre tocar a la teva ciutat i tocar quan més tothom ho vol veure, no?, que és la Festa Major. Doncs sí, la veritat és que em fa molta il·lusió tocar en aquesta festa perquè vaig treure el disc fa 2 mesos i la idea era anar a la Jascava, com hem fet habitualment, però va sorgir l'oportunitat de fer la Festa Major i collonut, i més endavant ja farem la Jascava. Explica'ns una miqueta aquest nou disc, Miércoles 14, que forma part d'aquesta gira que estàs fent per donar a conèixer. Ja has passat per Barcelona, per Madrid, per Sevilla, estàs fent una minigira per Catalunya abans de marxar cap a terres argentines. Miércoles 14, explica'ns una miqueta aquest nou àlbum. Doncs Miércoles 14 és el dia després de dimarts 13, i és un dia en el que en principi podríem pensar que és el dia de la bona sort, per contraposició amb el dimarts 13, però per mi és un dia en el que no li podem donar la culpa a la mala sort del que ens passa. Ens hem de fer responsables de la nostra pròpia sort. I d'alguna manera aquesta era la idea que em donava voltes quan pensava en aquest leitmotiv, en el Miércoles 14. No? Per altra banda, és un disc de pop d'autor, però amb aquests tocs de soul que des de fa anys li estem donant amb la banda que podreu veure avui. I hi ha hagut algo especial amb aquest disc, que també és el punt del quartet de corda, que precisament és un quartet de corda d'aquí a Terrassa, també, el quartet Brossa, que avui no podrà ser, avui farem un concert més de banda, més rockero, però més endavant m'agradaria portar el format del quartet Brossa també a la meva ciutat. Parece sudamericana, pero es de mi ciudad. Hay viajes que se clavan en la ayuda, que en Venecia es donde solo había mar. Y de pronto todo el mundo es patria, si lo pisamos. Nos conocimos en otra vida que tuve. Resuena tu cara, pero seguro no era yo. Detectives salvajes con un hambre voraz de caminar por el placer de caminar. No sé por qué esta sincronicidad, si funciona mejor no tocar. Me vale madre después de tanto traspiés, no es tan raro. Creo que esto es lo que me enamora más. Que me leyeras un libro sabiendo el final. Aprendo con los detalles, así que expláyate. No sé por qué esta sincronicidad, si funciona mejor no tocar. Me vale madre después de tanto traspiés. Es tan raro que algo salga bien. Nada es en blanco o negro y tan solo gris. Yo creo en los resortes, en los pliegues, los vértices. Bendita la suerte que me trajo hasta ti. Como no sabíamos que era imposible, lo conseguimos. No sé por qué esta sincronicidad, si funciona mejor no tocar. Me vale madre después de tanto traspiés. No es tan raro.
com tu comentes, acabem aquesta malestrugança, que cadascú sigui responsable dels seus actes, sobretot que cadascú s'aixequi una miqueta dels cops que rep la vida. Per això parles de la resiliència, no? Que és una miqueta aquest fil conductor, no? Sí, el concepte de la resiliència em va encantar, el vaig descobrir mentre estava fent les cançons d'aquest disc. I és això, explicat així més o menys, és doncs, poder suportar situacions límit, situacions fotudes, d'una manera intel·ligent, intentar treure d'una situació fotuda coses positives, no? I poder viure-la amb el màxim aguantar una mica el temporal, com estem fent aquests últims anys. Bé, en alguna altra entrevista també he escoltat que últimament en els teus concerts fas també un espectacle. Vols que sigui partícip al públic una miqueta del teu espectacle, del teu concert. Què ens aportaràs avui per fer participar al públic? Va. Doncs bé, avui farem cantar a tothom. Si la gent en té ganes, la faré cantar i molt. Així que això sempre ho he fet, trencar una mica el gel en els concerts, que no, la gent no vingui a veure'm com si anés a veure Lourdes, com si anés a Lourdes, diguéssim. Però ara, com que estic treballant amb el teatre, estic treballant en una obra a Madrid que té tocs de circ, de cabaret, doncs encara ho estic exagerant més, no? En el concert de Madrid, per exemple, vam fer fins i tot acrobàcia. Avui no podrà ser, però sí que en la mesura del possible intentarem trencar la quarta paret, que es diu, i fer participar la gent i donar un toc de donar-ho tot a l'escenari, de votar, de ballar. I de fet, avui serà un dia de poques balades. Avui m'agradaria fer un concert tot el rato a tope. Que ho visqui, allò amb temperatura, de festa major, no? Bé, de fet, que comentaves, no? El musical, la escena de los malditos al Teatre Vodevil, que és aquesta altra faceta que no coneixem de tu, com estan anant per Madrid? Doncs molt bé, porto 11 mesos, que déu-n'hi-do, no m'ho pensava quan vaig començar a fer-ho. I en principi seguirem al setembre i al gener començaré una altra obra de teatre. S'ha obert una porta que realment em sembla molt interessant i un filon que en fi, tiraré molt i molt i molt d'aquest fil, tot el que pugui. I m'agradaria doncs, anar-ho combinant amb les presentacions del disc, però m'ho estic passant molt bé, la veritat. L'únic, ja porto aquest bigoti des de fa molts mesos, ja m'hi he acostumat, doncs ara ja, total, a continuar. Però estàs passant molt bé i espero que tu ens ho facis passar molt bé avui aquí a l'escenari del Vapor el miércoles 14. Litus, gràcies, molta sort. Moltíssimes gràcies. Això hem vingut, a fer-vos-ho passar bé. Acercándote a mí en slow motion, plano corto y un beso en 3D. Casi me mareé por el beso. Cuidado con el tercer escalón que se mueve la baldosa al pisar. Entra rápido y sin hablar, que no se levanten los demás. Pena de 200 azotes y 6 años remando en galeras el día después. Zarabanda otra vez. Cenando ensalada de manzana pensé en tirar la toalla, pero un anzuelo, exigencias del guión. Plano, secuencia y comedia de amor. Una actriz no, zarabanda. Una actriz no, y por qué no. Por amor al arte, luces, cámara y acción.
ahora sí,